agraint la presència de tota la gent que ha vingut de fora a visitar-nos. Ha vingut gent de la ciutat de València, com Cristian, com Consol, la regidora. Tenim un diputat entre nosaltres, Juan Ponce, que és el meu company del Camp de Túria, Mamen Jimeno, que ve de l'Horta Nord, Mònica Álvaro, que ve de la Plana Baixa, i també companys del Camp de Túria. Moltes gràcies per estar acompanyant-nos així avui, perquè avui és un primer pas que donem per tal de construir aquest projecte, que és el projecte de Compromís. Moltes de les necessitats que ha parlat José Manuel quan ha fet el seu discurs impliquen altres administracions. Per tant, si ens creiem la nostra ciutat, que ens la creiem, el que hem de fer també és fer present aquesta ciutat a altres llocs que poden resultar de molta influència per a nosaltres. Per exemple, el tema de la indústria, si no n'hi ha una política industrial a nivell del País Valencià, difícilment podrem defendre les indústries que tenim ací al Port de Sagunt. El tema del patrimoni, si no hi ha una política de patrimoni al País Valencià, difícilment podrem defendre allò que necessitem en la nostra ciutat per a revitalitzar tant el patrimoni històric com el patrimoni industrial. És per això que en Compromís entenem els nostres projectes des de lo local, però també hem de fer present la ciutat de Sagunt en altres institucions. I eixe és un dels compromisos que jo prenc amb tots vosaltres avui, i és lluitar per la ciutat de Sagunt allà on estiguem representats. I és per això també que ha sigut un dels elements que ens ha motivat per a presentar una candidatura a la llista de les Corts, diguem, en la Generalitat. Però no només hem de tindre en compte aquesta motivació. Aquesta motivació, en realitat, arribarà immediatament després de que propiciem el canvi. El nostre primer objectiu ha de ser canviar les coses tal com estan. Hem de fer fora de les institucions als que roben, als que retallen i als que no escolten a la gent. Hem de canviar la política i hem de canviar els polítics. Aquells que pensem que la política és un servei per atendre la necessitat de les persones, aquells que entenem la política com un període de les nostres vides que dediquem per a que la societat millore, no hem de consentir que ens governen corruptes. No hem de consentir que tampoc per el fet de ser valencians o per el fet de viure en el Port de Sagunt o en Sagunt tinguem menys oportunitats que una persona que viu en Madrid. Necessitem recursos, necessitem que ens reconeguen el fet diferencial valencià allà a tot arreu de l'estat espanyol, perquè amb aquests recursos nosaltres serem capaços de fer polítiques per a les persones. Serem capaços de millorar la nostra educació, de millorar la nostra sanitat, de fer política industrial, de fer política per al patrimoni, i això passa, evidentment, perquè es reconeguen també els nostres drets i allò que ens pertoca com a valencians. Aquests agents del canvi no som nosaltres només. Nosaltres en aquest moment estem en aquesta part del discurs. Els agents del canvi som tots nosaltres, perquè la força de la democràcia està en la força dels vincles que siguem capaços de teixir entre nosaltres i en tots els cercles de la gent a la que coneixem. No podem consentir, com a valencians, com a saguntins, com a persones que entenem que la política ha d'estar dirigida a atendre les necessitats de les persones i no a atendre les necessitats d'altres interessos, com poden ser els dels bancs o els de les grans companyies multinacionals. Aquells que sabem que la política té que dirigir-se cap a les persones perquè al cap i a la fi som nosaltres els que contribuïm a tindre institucions públiques, el que hem de fer és fer més ample aquest cercle. El que hem de fer és implicar, motivar a la gent que tinguem al nostre costat per a que també s'impliqui en el canvi, perquè el canvi, si se produeix, l'haurem de produir nosaltres. I com nosaltres som el motor d'aquest canvi, vos encoratge a que impliqueu a la major part de gent que conegueu, de les vostres famílies, de les vostres amistats, en el vostre treball, per a dir-los lo important que és que en una institució estiga un polític que defenga les persones o estiga un polític que defenga els interessos d'altres. Nosaltres, en Compromís, treballem i fem una política per a les persones. Per això és necessari que siguem totes les persones allà on estiguem els que propiciem el canvi en aquest país. Moltes gràcies i endavant Compromís.